Vet aquí que una vegada en Joan Esquena Dret va arribar al país dels homes i les dones de goma. Eren tots de goma i els carrers eren plens de gent que botava amunt i avall com si fossin pilotes de reglament. Boing, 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 boing. Ho tenien tot elàstic, tot de goma als peus, als braços, les mans, tot. De fet, xocaven, no els feia gens de por a fer-se mal ni caure, perquè si xocaven contra una paret, boing, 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 sortien rebotant amunt i avall i no es feien gens ni mica de mal. En Joan Esquena Dret els va preguntar: però escolteu, què hi teniu a dins del cap? Oh, aire, van dir ells. Aire? I com penseu? Oh, no pensem ni mica ni gaire, li van respondre. I llavors va dir: ara sí que ho veig ben clar. És molt bonic aquest indret, però el cap només el serveix per posar-s'hi el barret.